Vam entrevistar a tots els guanyadors dels Premis de Sant Jordi i vam anar a tocar les seves aules. Nosaltres us deixam en reportatge de la vida de Sant Jordi. Bé, i al principi me vaig quedar en xoc perquè no m'ho esperava i no sabia què dir ni què fer. Quan em van cridar vaig pensar que no era possible, que m'estaven fent una broma o alguna per l'estil. És que no m'ho creia. M'ha costat un parell de segons i com que pot moure-me i creure, uau, sí, doncs tu hauràs guanyat. Al principi molt de nervis, em vaig posar molt nerviós i no m'ho esperava. No sé, és que no m'ho esperava. Vaig veure en sigui per en tu i òbviament me vaig sentir feliç, no? Alegria total. A l'hora que vam ensenyar el meu nom vaig estar molt orgullosa per tot el treball que havíem fet, que m'ha valgut la pena, i amb tots els meus companys i amics estava molt contenta. Jo crec que sí, perquè el relat el vaig escriure perquè m'ho va dir la meva professora, ho havien de fer de deures, i jo crec que per 10 minuts he aconseguit un premi que sí que valia la pena. La veritat és que sí, va ser molta dedicació i molt esforç. És molt dur, és molt difícil, tens que dedicar molt de temps i sí, trobo que val la pena. És que tampoc ha estat un esforç, no? A mi m'agrada molt escriure i senzillament un cap vespre vaig saber escriure, va sortir això i no, és que no sé, no ha valgut la pena ni ha deixat de valdre ni ha valgut perquè no ha estat un esforç, ha estat una cosa que m'ha sortit i ja està. Sí, que te reconeguin l'esforç i la feina que has fet, que t'ha costat, sempre és una alegria, no? Sí, va valer la pena fer aquest treball pel premi, que sincerament feia molt temps que volia un e-book i va ser molt emocionant fer aquest treball. L'experiència d'haver escrit, que m'agrada molt, i de conèixer més gent. L'experiència i l'emoció que tens de llengua. Sí que amb el procés, no? Amb el procés de tenir una idea, de fer-la en el teu cap i després de molt de treball i de tot, veureu reflectit i veure després obtenir una recompensa per tot el teu esforç i el treball en equip i tot això és amb el camiquet de tot. Aquest videoclip, guanyar el premi, el treball i tot això ha valgut molt la pena perquè he après moltes coses sobre el món del cinema, del món de l'audiovisual, de les comunicacions, que no sabia. Això, l'inspiració me va venir d'un llibre que tenia de petit, que hi havia activitats i una era de construir una història amb diversos personatges o llocs. I jo vaig començar a mirar i se me va córrer aquesta història. Amb el que millor em queda de tota aquesta experiència és el fet d'haver pogut acabar una cosa que en veritat m'agrada molt i el fet que hagi estat reconeguda i recompensada. Bé, de la meva història jo se la vaig explicar als dos protagonistes, la història d'amor, tal, i clar, jo en teoria no tenia pensat que hi hagués una besada final i els vaig comentar i em diuen la Maria Antònia va mirar en Alfred i diu ¿por qué no vamos a dar un beso? I ell va dir vale, i res, i al final clar, els besos els vam haver de repetir com unes 20 vegades fins que va quedar com va quedar. Una cosa molt divertida és que cada vegada que entrem a camí, jo i els meus amics començam a ballar els balls de la tornada del meu videoclip.